Tots ens estimem molt el centre històric de la nostra ciutat i específicament el Raval, que és un barri emblemàtic. No podem permetre en cap cas que el narcotràfic es pugui apoderar d'un dels nostres barris i en aquest sentit, doncs, evidentment, hi hem de posar els màxims esforços. El govern ja estava dinamitzant des de feia uns mesos un pla de xoc a Ciutat Vella en aquest assumpte, però evidentment ara s'apropa l'estiu i calia reforçar aquest pla de xoc i per tant doncs, vam rebre molt bé la proposta propositiva i constructiva de dir anem a deixar de banda les diferències que tenim i no fem lluita partidista sobre un tema tan delicat, a més, com és el narcotràfic i temes de seguretat. Jo crec que també es nota, no?, que ha tingut responsabilitats de govern a la ciutat, sap que aquests són temes delicats, el tema de drogues, el tema de la seguretat, que amb això no s'ha de jugar ni s'ha de fer electoralisme, i en aquest sentit doncs, vam parlar, tant el Xavier com jo, vam estar d'acord amb què havíem de fer aquesta ampliació del pla de xoc, que jo valoro molt positivament amb les aportacions que s'han fet. S'ha fet una ampliació molt substantiva, és a dir, s'ha ampliat molt el pressupost del pla de xoc, s'han ampliat molt les mesures, això no ha de ser d'un grup o d'un altre, sinó que crec que ha de ser un objectiu comú de la ciutat, aparcar les diferències per donar resposta a temes tan sensibles com la seguretat i la lluita contra el narcotràfic, on evidentment, com també ara comentava Xavier Trias, necessitarem la col·laboració de la Generalitat, que tant de bo tinguem molt aviat doncs, un conseller amb qui poder seure a treballar, perquè hi ha termes de narcotràfic que efectivament excedeixen, no, les competències de la ciutat i cal que les administracions treballem colze a colze.